Mire, eh, jo volia fer un, tres detalls sobre alguna de les coses que vostè eh, ens ha explicat i sobre les noves persones que assumiran les responsabilitats i cap a on va el seu govern. El senyor Forn, eh, jo crec que ha començat amb el peu i li dic amb tota sinceritat. Crec que algú que és eh, conseller d'interior i que la, la seva carta de presentació és menysprear a la legalitat eh, algú que diu que posarà els Mossos al servei d'una causa política i partidista i legal, si no em digui que no, doncs és començar, senyor Forn, amb un mal peu. El, inclús el, el diari Le Monde eh, assenyala deia fa pocs dies que els nacionalistes moderats, senyor Puigdemont, estan abandonant la seva nau, deia el diari Le Monde. I a l'article parlava literalment de purga i d'un govern format per catalibans. Per cert, dins d'aquests catalibans que parla el diari Le Monde, suposo doncs, que hi podem incloure el nou director general dels Mossos d'Esquadra, el senyor Soler, un director eh, general que diu que tots els que ens sentim espanyols o els que som espanyols els hi fem pena, una reflexió que no és fruit d'una profunda tristesa, sinó d'una superbia de creure's eh, part d'una espècie superior, d'una èlit separatista que va repartint carnets de catalanitat i de democràcia al més pur estil pujolista. Aquesta èlit separatista que porta dècades governant Catalunya ja ha desconnectat, i no han desconnectat senyor Puigdemont d'Espanya, sinó que han desconnectat lamentablement del sentit comú i de la més mínima eh, decència. Senyor Puigdemont, eh, vostè ja ha aprovat eh, més crisis de govern que reformes a favor dels catalans ha dut a terme durant aquesta legislatura. I aquest és un aspecte, amb tota sinceritat, que s'obtindria que mira, Fins i tot el propi CEU, el seu organisme d'enquestes, reconeix que els principals problemes dels catalans són l'economia, els problemes socials. I per vostè, que ha desconnectat, lamentablement, aquesta no és la seva realitat. Vostè només jutja, per exemple, els seus membres del govern, els seus càrrecs per al seu grau de fanatisme, per al seu grau d'entrega per la causa i no per les rea polítiques reals o la feina real en funció de les necessitats de l'immensa majoria de catalans. Per això no ens assenya, no ens assenya que estigui tan nerviós perquè les persones assenyades fugen fugen del seu, del seu govern. A l'últim ple estava tan nerviós, senyor Puigdemont, que es va oblidar fins i tot de presentar el que aleshores era la novetat com a nou conseller i des d'aleshores eh, la, la seva actitud nerviosa, la seva radicalitat l'està portant fins i tot al fanatisme a través del Twitter. Vostè a Twitter inclús s'ha disparat. A vegades no sé si és vostè mateix, el president de la Generalitat, el que escriu als Twitters, o bé és un perfil fals de vostè mateix, un troll d'aquests que fan servir per amenaçar i per espantar en els que no pensem com com vostè. La seva deriva preocupa cada cop més els catalans. De fet, ha aconseguit el que en dècades de govern nacionalista no havien aconseguit, i és que es trenqui el silenci a Catalunya. Avui, més artistes, intel·lectuals, empresaris i societat civil no subvencionada estan disposats al salaveu, estan disposats a criticar a la Generalitat. I fa un temps aquest fet era inaudit. Vostè ha aconseguit que la Catalunya moderada posi el crit al cel. Està conformant un govern sobre la premissa del fanatisme que els està portant al nacionalisme català el major dels desprestigis de la seva història. Li explicaré una anècdota que no tinc en el guió, però que és d'ahir. D'ahir a un acte on vostè i jo vàrem coincidir que va ser el 30 aniversari del centre del rendiment de Sant Cugat. Allà em vaig ser una persona que ostenta grans responsabilitats esportives a nivell europeu, Eh, que no és per res de l'òrbita del partit que jo milito, del Partit Popular, que és una persona pròxima o és nacionalista, i em deia aquesta persona ahir en el CAR. El que més em preocupa és el desprestigi que a nivell internacional està patint Catalunya. Aquest desprestigi té un responsable, aquest desprestigi té uns responsables, i són tots vostès, els que estan sentats a la primera filera, a la primera bancada. I per aquest motiu, com li dic, eh, el seu comportament està posant en risc la credibilitat dels catalans i la credibilitat del govern de, de Catalunya. Jo li demanaria, senyor Puigdemont, que intenti d'aquí a final de legislatura, aquesta legislatura que vostè senyala, que vostè diu que està a punt d'acabar, no dur a terme més purgues polítiques, perquè no beneficien ni a vostè ni a beneficien la imatge del conjunt de Catalunya. La qüestió ara ja no és independència sí o no, perquè hi ha una coincidència generalitzada que aquest projecte rupturista, aquest projecte de separar Catalunya de la resta d'Espanya, és un projecte sense futur. Eh, la qüestió ara és si els catalans volem eh, seguir amb un govern eh, kamikaze, un govern de responsabilitat com el que estem veient en aquest moment, o volem apostar per un canvi, per un govern amb actituds i amb formes democràtiques. Alguns hem governat a Catalunya. I alguns hem governat a Catalunya i ho hem fet bé. I alguns hem governat en els pitjors moments de la crisi econòmica d'aquest país i hem estat a l'alçada de les circumstàncies i el millor que podria fer, el millor que podria passar en aquests moments on el descrèdit s'ha instal·lat a les institucions i a la política catalana, el millor que podria fer, i l'he dit abans a la meva intervenció, senyor Puigdemont, és convocar unes eleccions. Vostè sap perfectament que les úniques urnes que dintre d'uns mesos, quan vostè decideixi, perquè és una facultat seva, però que les úniques urnes que dintre d'uns mesos hi haurà en els col·legis electorals de Catalunya seran urnes per unes noves eleccions autonòmiques. Jo no sé quina excusa, quin nom, no sé si tornarà a ser el vot de la seva vida o el vot de la seva vida dos, no sé quina part de la saga, en quina part de la saga es quedaran. Però, repeteixo, l'única única, eh, votació, les úniques eleccions que hi haurà en els propers mesos seran d'unes eleccions autonòmiques. Si vostè, de debò, S'estima la institució que representa, que jo no ho poso en dubte. Si vostè de debò té apreci per al conjunt dels catalans, que en principi tampoc no tinc a posar-ho en dubte. El millor que pot fer, senyor Puigdemont, és convocar de manera immediata o abans possible aquestes eleccions autonòmiques. Unes eleccions autonòmiques on els catalans podem parlar com sempre hem fet des que a Catalunya hi ha democràcia. Unes eleccions autonòmiques on els catalans tindran, tindrem l'oportunitat de tornar a apostar per un govern amb seny. I unes eleccions autonòmiques, i el més important, que permetran que a Catalunya pugui existir. Un govern que, més enllà de discrepar amb ell, governi per tots els catalans, els que l'han votat però també els que no l'han votat, cosa que lamentablement vostè en aquests moments no pot dir. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Albiol.